Bona tarda a tots i totes. Benvinguts a la Facultat de Dret. Bienvenida a la Facultat de Droit. Benvinguts a aquesta jornada de Drets i Lingüístics Present i Futur que organitza la Fundació Catalunya Fons per a la Defensa dels Drets dels Catalans. Tenim la seva presidenta, la Xesca Oliver. Xesca Oliver, m'hi casa molt la Xesca, només, perdona. La Xesca Oliver, i li passo amb ella la paraula per presentar la jornada d'aquesta tarda. Endavant. Gràcies. La Fundació Catalunya Fons per a la Defensa dels Drets dels Catalans té per objectiu, sense finalitat de lucre, la defensa dels drets nacionals dels catalans, tant individuals com col·lectius, i especialment els reconeguts a la Declaració Universal de Drets Humans de les Nacions Unides de 10 de desembre de 1948. Entre els nostres àmbits de treball destaca l'assistència jurídica a causes relacionades amb violació de drets nacionals, culturals o lingüístics dels catalans. En aquests moments estem oferint assessorament jurídic a persones que han estat vexades per cossos policials pel fet d'utilitzar la llengua catalana, o bé a persones que han estat detingudes per exhibir simbologia independentista. La difusió de la situació actual de Catalunya i els altres països catalans des d'una perspectiva de drets humans i de comunitat nacional és el segon dels nostres objectius, i en aquesta línia de treball patrocinem l'Observatori Mediacat del grup Ramon Barnils, que treballa en temes interessants com l'Anuari dels Silencis Mediàtics, i d'aquesta col·laboració cal destacar per la seva actualitat l'informe 1 d'octubre, Llibertat d'informació a la corda fluixa. En aquesta línia de treball, un tema més antic hauria estat la col·laboració amb l'Associació d'Amics del Museu de Lleida, amb els quals havíem col·laborat en les gestions que feien des de fa anys a fi i efecte de preservar les col·leccions d'art de Sixena adquirides per la Generalitat. Finalment, treballem també en la protecció de la llengua catalana, tant en projectes individuals com col·laborant en projectes d'altres entitats, com puguin ser Plataforma per la Llengua o la Folk. En aquesta línia, l'any passat, vam organitzar el simposi Català, Estat de la Qüestió o Qüestió d'Estat, amb el suport de la Direcció General de Política Lingüística de la Generalitat de Catalunya i la col·laboració de diverses entitats. En les diferents ponències que es van dur a terme, es va constatar que l'estat espanyol incompleix de manera sistemàtica els compromisos adquirits en la Carta i que fa cas omís de les recomanacions del Comitè de Ministres del Consell d'Europa que reclamen a l'Estat l'aplicació de polítiques clares i concises per respectar l'aplicació de la Carta i defensar els drets lingüístics dels ciutadans i ciutadanes que volen usar el català. Es va evidenciar també que les actuacions en matèria de política lingüística de l'estat espanyol se centren en garantir l'ús exclusiu de l'espanyol en molts àmbits i assegurar la seva presència en els àmbits on no estava tan present o garantit. Si l'any passat van centrar la nostra activitat en la Carta Europea, aquest any i el vinent el centrarem en els drets lingüístics presents i futur, mitjançant aquesta jornada d'avui i una segona part que preveiem per al primer trimestre de l'any vinent i en la qual, a més de la llengua catalana, tractarem també la llengua occitana. Aquesta jornada té el suport de la Direcció General de Política Lingüística de la Generalitat, la col·laboració de l'Associació Juristes per la Llengua i de la Universitat de Barcelona i la Plataforma per la Llengua. La jornada té 3 punts d'interès: l'anàlisi de les diferències que hi ha entre els règims jurídics lingüístics a Bèlgica i a Catalunya, centrat sobretot en l'àmbit judicial, seria un dels punts. El segon seria debatre sobre la situació actual dels drets lingüístics en els diferents territoris de parla catalana,
en representant de tots els territoris. I finalment un cas pràctic sobre com aconseguir una sentència favorable per a l'ús per a la unitat de la llengua. Prèvia a aquesta anàlisi volia donar unes dades per fer un retrat panoràmic de quina és la situació del català a l'administració de justícia, que és l'àmbit on el català té una presència més deficitària. Les dades són exclusivament del Principat de Catalunya. Són de l'informe de política lingüística que elabora la Direcció General de Política Lingüística l'any 2006, amb aportacions d'entitats i d'altres departaments de la Generalitat. La dada més sagnant seria la xifra de sentències en català, que ha baixat del 14,5% al 2010 al 8,4% als anys 2015 i 2016. Pel que fa a l'ús del català en actuacions de la Generalitat, les sentències que s'han rebut en català són el 12% i les interlocutòries també el 12%. La documentació als registres de la propietat, el 2013 era el 17,8% en català i el 2016 el 15,2%. Els documents notarials, aquí sí que les xifres poden parlar d'un manteniment, el 2013 era el 9,4% i el 2016 el 9,6%. En la documentació mercantil també s'ha registrat una baixa del 16,1% el 2013, el 12,7% el 2016. I aquí podríem valorar si tenen a veure factors com la reestructuració bancària. D'altra banda, també en aquest àmbit s'ha fet patent que per a l'Estat els drets dels funcionaris de l'administració de justícia estan per sobre dels de la ciutadania dels països catalans. Al llarg dels anys hi ha hagut diverses iniciatives, tant des de partits polítics com del govern de la Generalitat i del govern de les Illes Balears per impulsar que el català sigui un requisit per a jutges i fiscals, i aquestes iniciatives sempre han acabat en un fracàs i han estat rebutjades de manera contundent. Des de la Fundació Catalunya creiem que l'ús de la llengua pròpia del territori és un dret fonamental de les persones i que per aquest fet no es pot ser objecte de discriminació ni de menyspreu. Ens trobem en un moment en el qual s'argumenta que l'ús del català en tots els àmbits de la vida quotidiana fomenta la divisió, l'odi i el racisme. És inadmissible que des del govern de l'Estat no s'hagin fet actuacions per frenar aquestes actituds catalanòfobes. Brilla per la seva absència alguna manifestació pública de l'Estat rebutjant aquests fets. I el més greu és que els candidats del partit polític al govern i dels que li donen suport, el Partit Popular i Ciudadanos, estan utilitzant aquests arguments amb tàctiques electoralistes. I ho fan amb un sol objectiu: continuar impulsant polítiques clares i concises que envaeixin competències i fins i tot, això ja ho estàvem fent fins ara, això d'envair competències, com és en el cas de l'educació, però també per recentralitzar competències, per reduir l'ús del català en els àmbits on té més presència i per bloquejar qualsevol actuació que pugui afavorir més presència del català en aquells àmbits on és deficitari. Per tant, el retrat seria aquest i creiem interessant continuar la comparativa amb les polítiques lingüístiques de Bèlgica i sobretot poder fer la comparativa de com funciona l'àmbit de la justícia, que imaginem que la xifra de sentències, no sé si és una de les dades que s'oferiran, però de ben segur que no és del 8% de sentències en flamenc. Comencem, doncs, la jornada.
Moltes gràcies, Xesca. A mi m'agradaria dir, com a degà de la facultat, abans els donem la benvinguda, la bienvenir a la facultat, però el que els volia dir és que estem molt contents d'acollir avui aquesta jornada, aquesta tarda, amb l'explicació que ara ha fet la Xesca Oliver. Ens ha presentat també l'activitat de la Fundació Catalunya Fons per la Defensa de les Lletres Catalans, una activitat que té continuïtat i que s'ha dedicat en temes com el que avui ens ocupa en relació a la justícia. Quan a mi ens van plantejar, amb el vicedegà de la facultat, acollir aquesta jornada aquí, drets lingüístics, el concepte de dret, en l'àmbit de la justícia, el concepte de la justícia, era evident que la Facultat de Dret tenia que acollir, i ho fem molt satisfets, aquesta jornada. I a l'acollir aquesta jornada, jo el que he fet aquest matí és mirar com estem les dades de la universitat. Ell ens ha explicat dades de justícia. Jo he volgut mirar les dades de la universitat i he volgut mirar les dades de la universitat i de la Facultat de Dret, de l'ús de la llengua. Pels qui no saben, la Universitat de Barcelona, en el seu estatut, preveu que la llengua oficial i pròpia de la universitat és el català, l'article 6 de l'Estatut, i els resultats d'aquest anàlisi, en l'últim any que hi ha dades, del 2006, és que aproximadament un 65% de la docència a la universitat en conjunt es fa en català, la resta quasi tot en castellà i una petita part en anglès, però la Facultat de Dret, per la tradició també dels àmbits jurídics, que es tradueix, com assenyalava la Xesca Oliver, amb les sentències judicials, amb els protocols notarials, el percentatge està per sota, està al 54% en funció dels diferents graus. Aquí tenim diferents graus, i un dels que està més baix és justament el grau de dret. Altres graus, com ciència política i gestió pública, el percentatge, la Conxa ho coneix perfectament, és més elevat, és del 69 o del 70%. Per tant, aquí hi ha un problema seriós de política lingüística a la universitat, que no és només responsabilitat de la mateixa universitat, que també és responsabilitat de la política lingüística del país i de la Generalitat. N'hi ha prou en recordar que això s'ha deixat en mans de les universitats i, per tant, depenia dels vicerectors de torn. I jo ara puc recordar, ja que tinc aquí a la Conxa Planas, la cap dels serveis lingüístics de la Universitat de Barcelona a primera fila, que me la vaig trobar ahir casualment, però és que ahir casualment em vaig trobar altres dues persones. El vicerector Josep Maria Pons, vicerector de Política Lingüística de la Universitat del 94 al 2001, si no recordo malament, que va impulsar el reglament d'usos lingüístics de la universitat, encara avui vigent, i el vicerector Jordi Mates, que el va substituir amb un petit intermedi, que va impulsar també l'exigència del nivell C de català amb les oposicions i amb l'accés a la funció docent a la universitat. Des de llavors, la universitat ha ampliat també, ho va de fer, és necessari que ho faci, la vessant cap al multilingüisme, cap al pla de llengües, però encara queda moltíssima cosa a fer. Amb la vessant multilingüística, tothom sap que la Generalitat va establir el requisit de que tots els estudiants acabessin els graus amb el nivell B2 d'una tercera llengua. Això ha quedat amb un no res, ho ha anat posposant, la Generalitat tampoc no hi ha posat els recursos per poder-ho fer i les universitats tampoc no tenen els recursos per fer-ho. Per tant, amb aquesta dimensió de política lingüística, la Xesca ho assenyalava en l'àmbit de la justícia, hi ha molta cosa a fer i jo espero que la jornada que tenen avui aquesta tarda, amb la presentació de Bèlgica en la situació de la justícia o amb la presentació dels diferents llocs dels països catalans, doncs sigui profitosa per a tots vostès. I aquí a la facultat, una facultat de llarga tradició, hi ha estudiants de fa molts anys que van estudiar aquí a la facultat, tanta llarga com la mateixa universitat, mitjans del segle XV, també és una facultat amb aquesta tradició i amb aquesta modernitat. Ens hem modernitzat i tenim molts reptes, entre ells també el repte de la política lingüística. Però des de fa molts anys hi ha professors en aquesta facultat, i després tindran vostès el plaer d'escoltar-la, a la professora Eva Pons, que s'han dedicat prioritàriament amb la seva tasca investigadora a temes relacionats amb la llengua, amb el dret lingüístic, amb la llengua i amb la llengua catalana. Moltes gràcies, que sigui molt exitosa la jornada d'aquesta tarda.